concentració o manifestació no es preveu prou violenta, es pot arribar a provocar una mica, amb detencions poc justificades per escalfar l'ambient. També es poden fer batudes preventives. La batuda estarà especialment mal feta i amb tracte humiliant per encendre més els ànims. Quan algun grup descontrolat comença les accions violentes, les unitats de policia ni es mouen. I quan la violència comença a ser generalitzada, l'actuació policial es retarda deliberadament fins que els danys causats són inacceptables. La conseqüència previsible és que acabarà amb una batalla campal. És llavors quan hi ha les càrregues policials, que en cap moment volen ser dissuasòries. No es dissimula. Es va directament contra els manifestants i se'ls ataca amb prou velocitat perquè no tinguin temps de fugir i es provoqui l'enfrontament físic. En aquest estadi, els manifestants ataquen la policia. Realment s'estan defensant? Però no ho sembla. Han estat acorralats. La violència entre els agents i manifestants es desferma, es personalitza i es descontrola. És el que es vol. Comencen a aparèixer víctimes innocents. Els que han defugit l'enfrontament es troben amb la resta d'unitats policials. La dispersió no és voluntària, és a cop de defensa, i qualsevol indici de resistència és contestada amb una contundència exagerada i detencions massives. Aquesta tàctica no és exclusiva de règims totalitaris, també es dona massa sovint en moltes democràcies occidentals.